La cerimònia consisteix en estar tots units, en estar tots units, entregar els poders, per això estem tan contents. Quan tingues 100 anys, tu ho celebraràs amb el millor poder. Tens dins el core, tens dins el core, tens dins el core. Benvinguts i benvingudes a la cerimònia en la que tots i totes esperem amb gran il·lusió el lliurament dels poders que tants i tants anys esteu esperant. Que nerviosa estic. No ets l'única. Tranquil·litza't. Ja veuràs com ens donarà un bon poder. Ens ho mereixem. No sé, estic molt nerviosa com per a pensar en claretat. Començarem la cerimònia recordant com cada any l'ordre d'entrega dels poders. Che, tio, ja veuràs quan estarà el millor poder. Veritat? Sí, la veritat és que els tres ens mereixem el millor. Els tres? Quins tres? Ah, el cavaller, no? Per què Esta no me diu res. Calla, qui va escoltar? Això vull, que m'escolte. És una repel·lent creguda que sempre està pensant en ella mateixa. I tu ets un poc passioner, i encara així t'estime com a amic. I ara calla i escoltem a l'anciana. Què diu este? No, res, que també està nervioset. Que vinga Babel. Benvolgut Babel, tu tindràs el poder de poder eixir a la superfície. Podràs respirar l'oxigen de l'exterior i convertir-te en un humà quan així ho necessites. Tindràs el poder de parlar en el seu idioma, tenir la seva complexitat física, així com caminar amb dues cames. Esto es un honor, sabia anciana. Intentaré ser valedor del poder que m'ha atorgat. Gràcies a la comissió de savis que ha confiat en mi. A continuació demane la presència de... Ara toca a mi, ara toca a mi. No, tu no pots, Bob! Tu sols tens 53 anys i saps que la festa d'entrega dels poders sols és els que compleixen el 100 aniversari. Però anciana, si jo ja estic preparat. Vinga, Bob, tots els anys igual. Que sort has tingut, eixe poder és el que jo volia. És brutal, veritat? Però saps que de vegades han donat el mateix poder dues vegades? No et preocupes, ara veuràs com el teu poder també t'agrada molt. Demane la presència de Sarkon. Molta sort, figura. Sort? A mi no em fa falta sort. Estàs poc vacilonet? Vinga, Marinea, està nervioset. Avui és un dia important per a tothom. Sí, segur que és això. Benvolgut Sarkon, tu tindràs el poder de la sort. Sí! Xxxt, no pots interrompre la cerimònia. Ho sent molt, anciana. Ha estat l'emoció. Com et deia, tindràs el poder de la sort. És un poder que anirà lligat a la teua actitud. Encara estàs en la teua etapa preaquàtica, per la qual cosa has de treballar un poc eixe caràcter. Com? Des de quan tu poder va lligat a un comportament? Des que tu has arribat i respecta les meues decisions. Sí, anciana, ho sé. Has de controlar el teu caràcter, aprendre a ser millor persona i sols així tindràs accés a tenir el poder de la sort. És un poder que, al igual que tots els poders, són necessaris al nostre clan, així que aprèn a controlar aquest caràcter. La nostra família aquàtica en necessita. Sí, a Babel no li ha dit res del seu comportament. Això és una vergonya. Ara toca a mi, benvolguda anciana. Bob, però què fas? Ja t'he dit que sols tens 53 anys i
I saps que la festa d'entrega dels poders tots és els que compleixen el 100 aniversari. Marxa al teu lloc o hauré d'utilitzar els meus poders per a que aprengues una lliçó. Ho sé molt, sabia anciana, però jo és que hi trobé preparat. Sempre igual, la tenen presa amb mi. Si és que em té mania l'anciana esta. De segur que és Maria. Tu calla, egoista. Egoista jo? Vinga, sempre us diu igual. Voleu deixar de barallar-vos? Demane la presència de Marinea. Ale, prepotent. Calla i millora tu caràcter. Mira-la, serà mala persona? Molta sort. I tu, relaxa't un poc, no? Ara et poses de la seva part. Vinga, anem a provar el teu nou poder. Hem d'esperar que acabi la cerimònia. Benvolguda Marinea, tu tindràs el teu poder molt important, uns dels poders amb més responsabilitat dels que hem entregat avui, per la qual cosa necessitem de la teua serenitat, la teua comprensió i de molta paciència. Tindràs el poder de transformar els sentiments de les persones que estiguen al teu voltant creant un clima d'afecte entre les persones que estiguen al teu voltant, el poder de l'amor. Com? És un poder molt especial que aprendràs a valorar amb el temps. I ara prova. Bob, per on pares? Ala, ja estem tots. Ja sabia refrenar-me la cara al seu poder. Fes-me cas i no m'ignores, que el que m'ha passat és molt greu. Ja, tot el que et passa a tu és molt greu. Doncs clar que sí, tindrà barra si no hauria de donar-me aquest poder. I què té de mal aquest poder? Que no m'agrada. Vinga, Bob, si eres neutral i analitza la situació. Bob, m'escoltes? Doncs clar que t'escolte, però portes queixant des que m'he eixit de la cerimònia. Tu ets la que sembla que no t'escoltes. Doncs si em queixes perquè tinguis raó. Clar que sí. Fes-me cas, que ara estem parlant de mi. Aquest és el problema, Marinea. Quin exactament? Doncs que sempre parlem de tu. Com t'atreveixes? Què? Que com t'atreveixes a parlar-me així? A veure, Marinea, te n'has adonat que a la cerimònia t'han donat un poder? Clar, un poder de mi. Vinga, no sigues mal parlada. Però és que no m'agrada, Bob. Ja, però tens poder veritat? Que no has escoltat que no m'agrada. Doncs si escoltares un poquet, te n'adonaries de que jo... A mi m'agrada el poder de Babel. Jo volia el poder de Babel. Veus el que passa? No em deixes parlar. El poder de Babel sí que té sentit. Poder eixir a l'exterior. El meu, en canvi, A veure, Marinea, si no et va donar aquest poder perquè és l'amor el que t'ha elegit a tu, em dóna igual. Jo vull que eixir a la superfície com Babel. que no te n'adones, estàs sent molt envejosa i tu no sols passes d'ell, sinó que a més no valores el que tens. Com? Escolta, per favor. Tu no sigues envejosa. Jo no tinc cap poder. I així estic ajudant-te. Mentre tu no m'entens. Tu no sigues envejosa. I pensa en els demés. Disculpa, Bob. Per què demanes disculpes?
Tens raó, no t'havia escoltat. Marinea, coneixes l'empatia? És aquella qualitat que tenim de posar-se en el lloc de l'altre. I tu estàs sempre tan pendent de tu mateix que no te n'adones de que nosaltres també tenim els nostres problemes i els nostres sentiments. No se n'amagaves, sent vergonya de com t'he tractat. La veritat és que no t'escoltava i sols estava pensant en mi mateixa. Reconec que he estat molt envejosa i egoista i prou mala amiga. Saps que és molt important per a mi, que t'estime i et dono les gràcies perquè m'has ajudat a adonar-me de que tu no tens poder i per això no estàs queixant-te. M'alegra que igual te sentes. Tens un poder molt bonic i amb el temps aprendràs a valorar-lo i a utilitzar-lo. No crec, Bob, però intentaré escoltar més a les persones que aprecio, com per exemple a tu. Doncs escolta el que et dic. I adeu i au, perquè ja fa temps que me'l trepitjar i m'estic inflant com un peix blau. Adeu, Bob. Hola Marinea, com estàs? Més relaxada? No, encara no entenc el per què li has donat a Babelish el poder i a mi un poder que no entenc. Però què et passa, Marinea? T'hauries de saber que el fet que no entengues una cosa no vol dir que no siga bona. Veritat? No comprenc res, jo pensava que m'estimaves, Sinòria. Com? Clar que t'estime. T'estime a tu i a tots els membres del nostre clan. Mira, Marinea, sé que ara mateix no t'agrada el teu poder perquè no l'entens, però este poder t'ho mantindrà unida a la nostra família oceànica. La família? Per què és tan important la família? La família mai et fallarà, Marinea. Escolta bé què te dic i reflexiona de les meues paraules. No sigues egoísta, la familia es lo important. No sigues egoísta, estan al teu costat i mai et fallaran. No sigues egoísta, la familia es lo important. O t'arrepentiràs, o t'arrepentiràs. Recorda que tots els poders són necessaris al nostre clan. Ja, però podries haver invertit el repartiment i haver-me donat a mi el poder de Babel. Marinea, els poders es trien a nosaltres. Jo sols escolta el vostre interior i intento acompanyar-vos en el camí per a que aprengueu a traure's el que habita dintre vostre. Vols dir que tinc amor dintre de mi? Tots i totes tenim l'amor dintre nostre, sols hem d'experimentar-lo i aprendre a posar etiquetes a les nostres emocions. No crec que tinc amor dintre, Sinòria. Confia en mi, al nostre món submergit necessiteu una unió especial, si no podien caure en les mans dels humans, de la seva contaminació i la seva crueltat, amb les espècies que són diferents a la seva. No, si confio en tu, és en les meves qualitats en les que no confie. Tots i totes complim un rol, som iguals i cadascú ha de tindre el poder que necessita el clan. La unió es farà més forts, mentre les disputes, les enveges i les actituds egoistes ens poden debilitar i podrien caure en els cruels mans dels humans. Ells investigarien amb nosaltres i no vull pensar què seria del nostre futur com a espècie. El teu poder és molt important per a mantindre'ns units. Ja imagino, tu sempre tens raó. Ets l'ancena més sàvia, però no trobo dintre meu el poder del que em parles. Confia més en tu mateix i confia en mi. No, si confio en tu, és en les meves qualitats en les que no confie. Babel ha d'ajudar a la tia Lina a la superfície. Ella ja té una edat i ella ha d'aprendre a revelar-la algun dia. Per altra part, Sarkon seguirà els passos d'Àstia. Sarkon s'ho té molt creudet. És molt jove, acaba de complir els 100 anys. I jo també. Marinea, amb el temps guanyaràs experiència i aprendràs a valorar a cadascú com és. Les qualitats de Sarkon poden ajudar molt al clan i el caràcter el va purir amb el temps. El teu paper és molt important en aquest aspecte. Jo? Sí, Marinea, aquí el teu poder. I el meu poder aquí complementa. Quan t'arribi el teu moment ho sabràs. Ara deixa marxar aquesta anciana que els 923 anys comencen a besar. Gràcies, Sinòria. Gràcies, Sinòria, per les teves explicacions i per dedicar-me el teu temps. De res, Marinea.
Deixeu-me, no em contamineu, us he fet alguna cosa? Per què veniu ací a destrobar-nos? Si no, ya aguanta, ya efecto sonar muy fuerte la música. Ahora vendrán a ayudarte. Com és que em meneces si me tenen ací agarrada? ¿Veis por qué has arribat? Si no, ya está en perill. Han vingut els humans, duen botelles de plàstic i la van a contaminar. Mariner, ajuda, els humans han arribat! Veus? El que et deia. Déu ajuda. A Sarcón també? Bob, necessitem la unió de tota la família. Marinea, no el reconec, has madurat molt. Bob, ara no és moment. Marinea, saps que si no hauríem amagat el poder? Bob, que ara no és moment. No, què vull dir? Ara veuràs. Esquivament al poder de la música. Ajudeu-me! Però què passa? Nada? Escolteu, germans. Però què diu esta? Calla i escolta, que sembla que si no ja està en perill. Han atacat a Sinoria i necessita la nostra ajuda. I què hem de fer? Els hem d'atacar ja, actuem i deixem-nos de parlament. Té raó, Sarcó, però necessitem una bona planificació. Vinga, va, i a rescatar-la! Calla i escolta, que sembla que Marinea parla en bondat i que ha deixat de costat l'egoisme i l'enveja. Sí, per favor, escolteu-la, que té un pla. Moltes gràcies als tres. Sinoria m'ha explicat molt bé la importància de tots els poders i el més important de tot, la importància de la unió. Han atacat a la nostra savi anciana i hem de ser molt units com a família per a fer el front comú al que vinga de fora. Agafeu per favor espai i envoltem els humans. I una vegada estiguem situades al lloc, que vos faci sonar el seu poder de la música i amb concentració, escolta i voluntat conjunta aconseguirem rescatar a Sinoria. Confiem en tu i en la meva bona sort. Endavant, jo utilitzaré el meu poder per a invitar-los a marxar. Preparats, una, dues i tres. Humans, som una espècie pacífica que vivim des de fa millennis anys al fons del mar. No som una espècie violenta, sols volem que deixeu marxar a la nostra sàvia anciana. Jo també vull parlar. Toca'm l'esquena i podràs parlar amb els humans. Som una gran família que vol conviure amb la vostra espècie. No volem cap conflicte, però aprofite l'oportunitat per a demanar-vos un poc més de seny i de cura amb la contaminació i el medi ambient. Jo també vull parlar. Toca'm i podràs parlar amb els humans. No volem tentar la sort, sols volem nadar tranquils pels oceans sense córrer el perill de tallar-se amb una llauna o caure presoners dintre de bolses de plàstic. Jo puc parlar? Toca'm i podràs parlar amb els humans. Sou les espècies que podem aprendre les unes de les altres. Humans, cuideu el vostre entorn i respecteu el nostre. Si alguna volta necessiteu la nostra ajuda, així ens podeu trobar. No tingues por. Acabeu de demostrar-vos la vostra valentia. Us haveu unit com a família per defensar un membre del vostre clan. I això us honra com a espècie. El desconeixement es genera por als humans. I per aquest motiu volíem investigar al voltant d'aquesta espècie. Però podeu anar en pau. Demanem disculpes i mantindrem la vostra existència en secret. S'esforçarem per no contaminar els ecosistemes i poder conviure amb una espècie tan bondadosa com la vostra. Tenim molt que aprendre de vosaltres. Adeu i disculpeu la nostra manera d'actuar.
hem après una lliçó de confiança en el grup i de la importància de creure en un mateix. Tu, Bob, m'has donat una gran lliçó. Ens repeties una i altra vegada que estaves preparat per a rebre el teu no poder, però jo pensava que no estaves preparat. Quan ha arribat el teu moment, ens has demostrat la capacitat que tens d'ajudar a les persones, per la qual cosa t'has guanyat el teu poder per a sempre. Moltes gràcies, Sinòria! Tu, Sarcón, en repeties. Tu, Sarcón, has donat una gran lliçó també. Quan t'ha fet falta, has sabut emprar el teu caràcter, escoltar a la família i deixar d'eixes baralles d'adolescent. Enhorabona. Moltes gràcies, Sinòria. M'he adonat dels teus consells i el que me vas dir en la cerimònia. Va bé, has sabut utilitzar el teu poder amb molta responsabilitat i amb molt de temple. La tieta Lina ja saps que està major. I encara que les i els humans han dit que ens deixarien en pau, no tots som iguals. Per tant, necessiten de la teua ajuda. És tot un honor, Sinòria, poder ajudar al nostre clan. Moltes gràcies. I tu, Marinea, ens has demostrat que has entès el teu poder al nostre clan. La unió del grup es farà quantes cèl·lules es componen a la nostra família i han fet aconseguir a rescatar-me. Gràcies, Sinòria. No haguera aconseguit sense la teua ajuda i la de Bob, que m'he fet veure la importància de la unió i la felicitat que ens envolta quan estem tots units. Ajudaràs sempre a una vella anciana a fer la seva tasca. Ets la meua digna hereua i juntador mantindreu unit el nostre clan. De veritat, Sinòria, en sou capaços? Els poders els portem a dintre nostre, sols hem d'aprendre a traure'ls i confiar en nosaltres mateixos. La meva missió ha estat reconèixer en vosaltres allò en els que podíem convertir, allò en el que podíeu arribar a ser. Ara ja perteneixeu al clan dels poders. Benvingudes i benvinguts, confiem uns en altres i mantingueu unida la família.